Llibres, música, cinema, tecnologia, activitats, formació... Allò que busques t'ofereix la xarxa de biblioteques municipals a la província de Barcelona. I tu, què desitges? Li demanà l'Adrià amb somriure burlelles. Portava una jaca de pana de cotó vermella amb un... We hope to open trial stations through the country. L'ara que és aquí i que ja no hi és. Per l'ara que ha marxat per sempre. M'encanta llegir. Jo els devoro, els llibres. M'ha durat 3 dies. Sort que l'accés lliure a la cultura és un dret i a casa nostra el tenim garantit. La Diputació de Barcelona, a través de la xarxa de biblioteques municipals, treballa amb els ajuntaments perquè tothom tingui accés a la informació i la lectura. Més de 200 biblioteques estan en xarxa perquè, visquis en un municipi gran o petit, tinguis accés als mateixos serveis, ja sigui des de les biblioteques o als bibliobusos. Més de 8 milions de llibres de tots els gèneres, diaris, revistes, música, pel·lícules. Al catàleg trobaràs tots aquests documents que podràs consultar a la biblioteca o endur-te'ls a casa en préstec. Els vals són de les tortugues. Si vols el trobaràs allà. Val, moltes gràcies. De res, a tu. Adéu. Pots agafar un document en préstec de forma gratuïta amb el carnet de la xarxa de biblioteques municipals, que a més et permet gaudir de descomptes culturals. Si no disposen del llibre que desitges, te'l porten d'una altra biblioteca i t'avisen per passar-lo a recollir. Les biblioteques s'han convertit en autèntics centres dinamitzadors culturals. Tens molts serveis i activitats per triar. Vinc a la biblioteca perquè el servei de wifi fa que pugui fer més feina. M'agrada la llum, el silenci, m'agrada posar-me al dia llegint els diaris. Also gut, dann machen Sie. Fácil. Hacemos desde hace 6 años conversación en alemán. Vinc per fer deures i si no tinc deures, doncs per fer manualitats que m'agraden molt. Vinc a informàtica 2 dies a la setmana. M'agrada molt, tenen molta paciència amb mi. La sedueix, s'abracen i es ponen l'una en l'altra. M'agrada llegir, m'agrada compartir també. Per mi la lectura és molt important. Vull dir que és una cosa que m'agrada molt, disfruto molt, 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 molt. Si la vols llegir és la pàgina 295. Ara pots gaudir del servei les 24 hores del dia, els 365 dies a l'any. Des de qualsevol ordinador pots connectar-te a la biblioteca virtual sempre que vulguis. Tens accés a molts dels continguts. Pots realitzar els teus tràmits, recomanar llibres, fer trobades digitals amb autors, participar a concursos, resoldre dubtes en línia i fins i tot construir la teva biblioteca a mida. Tot amb un sol clic. Som el club més gran de Catalunya. Més de 2 milions de persones ja tenen el carnet de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona.